Molt bé, quin drive i quin revés, una altra vegada. Ven tu? Mira això, quin drive i quin revés que tens, Joan. Bien. Bon entreno. Sí, igual que la pel·lícula de Karate Kid. Primer repetirem aquest moviment i després ja tirarem les pilotes després. Molt bé, anem al teu drive, com és? Bien, quin tios. Ara ja pot tirar.